recordeu de la conferència que he fet abans, que he exposat abans? Això és un exemple que està basat en exactament la mateixa conferència que hem fet abans, i després la pròxima classe, si voleu, podem readaptar el que ja teníem nosaltres, que no ens costarà gaire, vale? La idea és fer-ho... Què és el que nosaltres coneixem de les Table Objects? És a dir, nosaltres tenim el jugador i això, però tu te'n pots anar més enllà. Tu sí que pots tenir, per exemple, un escriptor biològic que defineix totes les propietats de l'arma, que potser per l'arma té sentit, perquè quan tu pots accedir a les propietats de l'arma, generalment pots accedir a totes. Però imagina que tu tens una cosa com el player AP, vale? A l'AP del player, podria estar dintre un escriptor biològic que fos només del player? Sí, si fos un escriptor biològic amb 40.000 altres coses del player. Però fixa't, a la mida que hi ha descriptor i Table Object, li poses les animacions, li poses qualsevol cosa, i això posarà molt. Si tu tens algú que és només la barra de vida, a la barra de vida li interessa totes les animacions al player o només l'HP? Només l'HP. Aleshores, una altra opció de descriptor i Table Object és que tu pots decidir fer, no, vull fer descriptor i Table Object només una variable. Aleshores, què estàs fent? L'únic que estàs fent aquí és posar aquest flat variable, vale? Un escriptor biològic que és una variable que l'únic que tens és un value. Pues sí, tens aquí un string de value per description, això és només perquè puguis posar alguna cosa que es vegi a l'editor, saps? Multiline és únicament una etiqueta per l'editor, per dir que és un string que ocuparà diverses línies. No, això no li feu gaire cas. Vale, hem creat una variable. Aquí hi ha unes coses set value, apply change, accessors, no és molt relevant. Lo que sí que és important és que després, quan tu te'n vas al player, fixa't que tindrà dos tipus de script. El primer és aquest script keyboard mover, que ara no hi puc accedir des d'aquí. No és molt complex, és a dir, com veieu, és simplement un això per moure's per al teclat. Passa que en comptes de moure's amb tecles predefinides, ho està agafant per les tecles que tu li has passat aquí. Útil, si volem copiar-lo. Però el que és interessant és el move rate, vale? El move rate, o sigui, el que nosaltres hem conegut sempre com l'speed, és una float variable. Concretament és aquesta float variable. Fixa't que és aquesta float variable que l'únic que li dic és value 5. O sigui, ja no està ficat dintre d'un nit, sinó que està ficat dintre d'un scriptable object. Per què? Per modelització. Seria necessari? Segurament no. Segurament aquí ho ha fet perquè és un exemple i ha volgut fer-ho com més això. Segurament no seria necessari. A no ser que la velocitat ens importés per alguna altra cosa. I què sé, imagina't que tens algunes torres intel·ligents que intenten calcular a on estaràs per disparar en aquella posició. No la posició on estaràs ara, sinó la posició on estaràs després. Pues a vegades potser sí que m'interessaria accedir a aquesta variable. I per tant, abans que tenim una referència sencera al flyer, potser sí que val la pena posar-ho d'aquesta forma. Sí? Al final totes les variables que tu vulguis que el facin servir més d'una persona, va bé. Va bé, sí. Especialment perquè, per exemple, si m'han de fer servir dos, doncs va bé. Però aquí fixa't que això afecta, diguem-ne, a una IA de torres que poden haver-hi N, saps? Poden haver-hi múltiples, potencialment infinites torres. Especialment si tens alguna cosa com que la velocitat canvis, eh? Si la velocitat és molt fixa i no ha de canviar, doncs potser no. Però si tu tens modificadors temporals de velocitat o coses així, doncs potser sí que interessa. La qüestió és la quantitat d'accessos que creus que hi haurà. Vale? Bueno, fixa't que aquí també tinc un reset actiu, max actiu, saps? Bueno, això és bastant senzill, simplement tens una variable d'HP, que és la que coneixem,
Max Actí i un booleà públic de reset Actí. Suposo que imagineu el que farà aquest booleà, simplement que a l'start això ho igualarà a això. I podem veure, no té gaire secret, vale? I fixeu-vos que l'únic que mirem aquí és on trigger enter, agafem el component de match dealer de l'altre, dintre doncs, mirem si està nul, significa que ha col·lisionat amb algo que no fa mal, i si és diferent de nul, doncs li fas un apply change d'això que havies posat, vale? I si ignoreu aquestes línies d'aquí, suposo que no hi ha cap problema, no? Vale. I aquí ve la part important, és a dir, us en recordeu el primer exemple que vam fer d'aquella torre que ens disparava i d'aquella barra de pili que es movia respecte a això? Allò funcionava perquè la torre estava a l'update en cada moment mirant, escolta, mira'm la vida, escolta, mira'm la vida, que evidentment és molt millor que no mirar l'objecte sencer, però segueix sent poc eficient. A nosaltres ens interessaria un sistema de vents. Es poden fer delegats? Sí, poden fer delegats, absolutament cap problema. I fer-ho delegats està bé, eh? No estic dient que... Però de vegades tens events que dius, això repetirà contínuament. O sigui, aquí és un delegat per dir, això faràs una vegada, no problema. De vegades el millor dius, hòstia, però és que per exemple, perdre vida és un event molt freqüent que ho faràs tu, ho faran els enemics, ho faran les estructures, ho faran els vehicles. Si cada cop que alguna cosa aquestes ha de perdre vida, he de fer un delegat, potser és cansat, vale? Aleshores, què anem a fer? Jo he dit que té un sistema d'events que, bueno, funciona d'aquella manera. Aleshores, amb Scriptive Volumes, l'avantatge és que tu et pots comptar el teu propi sistema d'events, com casinos i fúrcies. I aleshores, anem a mirar com funciona el sistema d'events. El que nosaltres creem serà gairebé idèntic, vale? Primer, què tindrem? Bé, comencem pel listener. Afortunadament, l'Hector és un crac que això ho podré fer volant. Això és un patró observer. Sabeu que és un patró observer? Sí, clar que ho sabeu que és un patró observer. Aleshores, fixa't que aquí tenim simplement dues coses. Game event. Què és un game event? És un scriptable object que tenim aquí, que l'hem creat nosaltres. Vale? I response. Això, per cert, ignoreu, és simplement que l'editor, quan passis el cursor per sobre, mostri això, el compit. I el response que és un Unity Event. Realment vosaltres ja coneixeu els Unity Event. És allò que us surt, per exemple, amb els botons de la UI, saps? De què passes a un clic i has de seleccionar la funció. Pues això és un Unity Event. Vale? Aleshores anem a fer un listener. Anem a fer un listener que el que faci és registrar-se en l'activar-se, on disable es desregistra i on event reset fas response invoke. Response invoke que s'anirà aleshores a fer la funció que tu li has donat això. Segurament no ho heu entès massa perquè necessiteu l'altra meitat per entendre-ho. Vale? Aquí tenim un scriptable object. Aquest scriptable object dintre tindrà una llista de què? D'event listeners. És a dir, cada event tindrà una llista de la gent que l'està escoltant. Sí? I aleshores, què li pots fer? Li pots fer un register. Què faràs un register? Doncs per la llista te vas. Un register, què farà? Per la llista te vas. I un reis, què fa? Anirà recorrent tota la llista i anirà dient a cada un dels listeners, que he saltat. Molt més eficient que no tenir 40.000 delegats cap amunt i cap avall, perquè el mateix event desperta a moltíssima gent.
Sí? Necessitaré un exemple. Cap problema. Afortunadament tenim exemples. Vale? Tenim, per exemple, on player damage. És un scriptable object. On player damage és un scriptable object de tipus game event. Què farem? Absolutament res. El crearem, crearem un event que es diu on player damage i el deixarem totalment buit. Per què? Perquè no s'ha de fer res. Ell ja té la seva llista interna, que no fa falta que la posem nosaltres, sinó que se li posarà quan nosaltres ens subscrivim. Vale? Tenim l'event on player damage. L'hem creat, és un scriptable object buit. Fins aquí bé? Sí. Vale. I ara ens anem a la part important. A qui li interessa un event? A qui li interessa un event d'un player damage? A la UI. A la UI, per exemple. Aleshores, la UI que tindrà? A l'ActiveMeter, que és la UI que tindrà? Un listener, efectivament. Tindrà... No està aquí. Un segon, eh? Bé, està en alguna d'aquestes coses? Aquí. A listener, game event, no, aquest és el warning, sound pattern, bueno, per exemple, aquí aquest és més fàcil, no tinc que rebuscar-me tota l'escriptura interna. El death sound, o el damage effect, per exemple, damage effect, cada cop que reps mal, doncs surt un efecte de partícules i se sent un soroll, això és de l'espasa aquella que estàveu sentint abans. Sí? Anem a comprovar que efectivament és, aquest, és en aquest cas. Perdó. L'he desactivat abans perquè així s'he de sentir els sorolls. Vale. Gràcies. L'important és que això està dintre de Damage Effect. Damage Effect té un efecte de partícules que té la seva complexitat, però és un efecte de partícules com qualsevol altre. No ens pararem a mirar com funciona aquest efecte de partícules, anem a Play. Bé, apenes es veu. A veure si es veu perquè el fa just davant de la càmera. Si tu fas un efecte de partícules just davant de la càmera, serà més petit i t'ocuparà menys. Ui, va molt ràpid. Però bueno. Hi ha un efecte de partícules i aquest audio source. Tothom sap com funciona l'audio source, no? Si fa no fa? Algú a dia d'avui no sap com funciona l'audio source? Vale, Josep, és un component. És un component com qualsevol altre. Tu el crees i el que li fas aquí és un audioclip, que és un MP3 o un fitxer gràfic, el que tu vulguis, i aquí li poses unes quantes opcions de com vols que soni. Aleshores, quin és l'avantatge? Des de codi, tu li pots anar aquest audio plus, audio source, i fer-lo sonar. I aquí hi ha un listener. Vale?
El mateix listener que hem vist. I fixa't que el listener, a què està escoltant? Està escoltant a on player damage. I quina serà la seva resposta? La seva resposta serà a l'efecte de partícules activar-lo i el damage effect play. Ai, perdó, i el audio source play. Això, com si ho fes un botó, o sigui, fixeu-vos que això és exactament igual que l'estructura d'un botó d'UI. Tothom heu fet botons amb UI, amb la qual cosa aquí no hi hauria problema. Sí? Realment tothom ho està entenent? Vale. I ara l'important és com fer que salti l'event. O sigui, ja, si creu que l'event té dues parts, fer-lo saltar i que tots els listeners l'escoltin. Que tots els listeners ho escoltin, ja sabem com es fa. Anem fent listeners i tal. La qüestió és com fer saltar l'event. Qui farà saltar l'event? El de player damage. El personatge, lògicament. A veure, si és un terrorista, podries fer-lo hacer que salte el proyectil que le pega al personatge. Però seria de ser un terrorista. Ara, fixeu-vos que el player té aquí vale, ho ha fet amb events. Es podria fer d'altra forma. Potser millor ho faig. Ho faré una cosa, intentaré simplificar. Hòstia, ho fas a mi en Instagram. Vale, l'única cosa és que fa servir un Unity Event. És a dir, fa servir exactament el mateix que hem vist abans, de que aquí hi haurà un això. Ara fixa't que aquí el que fa és el Damage Event Invoke. Què farà l'Invoke? Anar, com ja sabem, a la resposta d'aquí. I quina serà la resposta? Ves aquest scriptable object, l'scriptable object on player damage, i li fas rise. Sí, diguem-ne, l'actives. Ja sabem com s'activa l'event i com es desactiva l'event. Com s'activa l'event? Què és l'event? Un scriptable object que dintre només té una llista de listeners i absolutament res més. Vale? Com s'activa l'event? Fent-li un rise, que algú li faci un rise a aquell scriptable object que està allà. Com que és comú a tothom, perquè està fora de l'escena, està allà simplement. Què farà l'event quan s'activi? Avisar tots els seus listeners. Què faran tots els seus listeners? Subscriure's a l'event que li has passat. Quin és l'avantatge? Que Game Event i Game Event Listener pot ser reciclat en absolutament totes les classes i tots els projectes que fareu, perquè Game Event és només un scriptable object amb una llista, i Game Listener l'únic que té és funcions d'escriure, borrar-se i invocar. I com ho tocareu tot? Des de l'inspector. O sigui, absolutament tota la gestió d'events la fas des de l'inspector sense tenir que tocar ni una sola línia de codi. Bueno, l'única línia d'això és que quan vulguis que salti l'event, agafar aquell game object i fer-li un raise. Sí? Ui, tenim 2 minuts. No crec que em doni temps. La idea que no em donarà temps a fer és intentar passar
Això que ja teníem... A veure, intentem fer-ne un, ni que sigui. Fem, per exemple, que la torre deixi de disparar. Us en recordem d'això com ho teníem? Teníem la torre aquí, que anava disparant. Aleshores, fixeu-vos que... Game Event i Game Event Listener els puc literalment copiar. Pobom. Trec el namespace. Vale. Ara aleshores, què puc crear? Puc crear un event, puc crear un game event, aquest game event dir-li player dead, sí, i la torre posar-li un listener, és aquest, no? Posar-li un listener. Vale. I aquí, a quin event estaria escoltant? A player dead. Què faria quan s'activi la torre? Pues podríem crear aquí simplement una funció A. A. Public void. He desactivat la torre, vale? El propi player tindrà també un public game event dead. I què faríem aquí? HP-HP, i aleshores diríem if HP-HP és més petit o igual que 0, death race. Hola, persona, no sé qui ets, però sé que m'estàs mirant. Vale, vale. I ho posa aquí. Aleshores, què farà? Simplement player dead l'activarà, amb la qual, si això funcionés bé, no em dispara la torre. Ui, de repente és aquí, és l'inici. Dispara la torre i no sé per què.
Ho havíem deixat... Havíem tocat algú que la torre disparés? L'últim cop. La vida... Ah, sí, claro. Que la vida està... Tendría que haber puesto ese reset AP también, eso mire que ya está bien. Sí, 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 siempre nos pasaba lo mismo. Vale, ahora nos disparará y en teoría en el momento en que nos muramos debería saltar el evento y por tanto aquí la torre debería imprimir. Pues no. Ah, creo que ya sé por qué. Creo que es que aquí en la respuesta no la he dicho que quería responder. Entonces iríamos aquí, respuesta. ¿De qué queremos responder? De nosotros mismos, gracias. Respondemos sobre nosotros mismos en Tower desactiva. Lógicamente. Y ahora sí que. No hay que reiniciar la vida. Cierto. Tío, eso es lo primero, lo primerísimo que voy a tocar en el próximo día. Tienes que aburrirles al próximo día. Tienes que aburrirles al próximo día, díganme. ¿Veus? Ja, ara sí que salta la vent, no? Forma fàcil i efectiva de fer events amb moltíssims, això, mitjançant Scriptable Objects. Ja has vist que ràpid l'hem fet. Bueno. Jo trauria l'estreaming. Què? Jo parlaria l'estreaming abans. Ah, sí. Bueno, jo l'haria, potser ja.